Les Terres de l'Ebre són una de les tres regions sanitàries que han estat proposades pel govern de la Generalitat que per dilluns 11 de maig passin a la fase 1 del Pla de la Desescalada. La proposta ha de ser ratificada pel Ministeri de Salut. Les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona i l'Alt Pirineu i l'Aran estan en una situació de risc baix, motiu pel qual són les tres que proposen per passar a la fase 1. Durant aquesta fase, s'autoritzen les reunions fins a 10 persones, tot i que cal continuar respectant les mesures de seguretat. Es pot fer ús compartit del vehicle limitat a un conductor i un acompanyant a la part posterior. Si els ocupants resideixen en un mateix habitatge, no cal. Encara no es permet la mobilitat general dins de la província. Es pot anar directament a les botigues i locals de serveis amb la limitació d'un 30% de l'aforament màxim permès i garantint la distància de seguretat. Continua la prohibició de reobertura de centres comercials i superfícies superiors als 400 metres quadrats. Es permet l'ocupació de terrasses a l'aire lliure amb una ocupació màxima del 50% de taules i amb un màxim de 10 persones juntes. En cap cas es pot consumir dins del local. Es permeten els mercats no sedentaris limitats al 25% dels llocs de venda habituals i amb un terç de l'aforament màxim. Es permet també l'assistència als llocs de culte amb un terç de l'aforament i mantenint la distància física. S'autoritzen les velles dels difunts a tot tipus d'instal·lacions amb un màxim de 15 persones si és a l'aire lliure i 10 si és a l'interior. La comitiva d'un sepeli pot ser fins a un màxim de 15 persones. L'anunci fet per la consellera Alba Vergés i pel secretari de Salut Pública Joan Guix a l'espera de la resposta del Ministeri de Sanitat ha aixecat ja les primeres reaccions al territori. Així, l'alcaldessa de Tortosa, Meritxell Roger, recorda que des de les Terres de l'Ebre ja s'havia demanat un desconfinament diferent. Continua demanant prudència i que realitzen més tests. Per part del govern de la Generalitat s'ha determinat que nosaltres siguéssim reconeguts com una regió a banda per les circumstàncies que tenim, pel número de casos, per tal com ha anat també l'evolució de la pandèmia aquí, però també especialment per la manera que tenim de poder desplaçar-nos a nivell de transport públic, la situació que tenim com a territori i també la densitat que tenim de població, que fa que sigui molt més fàcil estar en espais molt més amplis. Felicitacions i prudència també per part de l'alcalde d'Amposta, per Adam Tomàs. Es constata que les coses s'han fet bé, tant per part del Departament de Salut com per la ciutadania. Espera que serveixi per situar l'Ebre com a destinació turística segura. És una bona notícia, sempre quan siguéssim capaços de gestionar esta oportunitat. Passar a la fase 1 vol dir, i així ho demostren totes les dades i tots els mapes que estan sortint, que les Terres de l'Ebre s'ha fet bé la feina. La presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim, ha assenyalat que la bona feina i la dispersió geogràfica del món rural del territori ha ajudat a que la crisi sanitària no sigui tan greu i ha subratllat que, tot i donar un respir, no pot provocar que la ciutadania baixi la guàrdia. Una regió sanitària on pensem que s'ha fet bé la feina i on hem tingut la sort de que el virus tampoc arribés amb la potència que ha arribat en d'altres llocs. En certa manera pot ser afavorit per la dispersió que tenim també geogràfica i tot sembla apuntar que dilluns entraríem en aquesta primera fase. La presidenta del Consell Comarcal de la Terra Alta, Neus Sant Romà, valora positivament aquesta decisió i espera que el Ministeri de Sanitat aprovi la petició de la Generalitat. Celebrem que finalment s'hagi optat per realitzar un desconfinament gradual i d'acord a les regions sanitàries del país. A nivell de Terres de l'Ebre estem orgullosos de ser una de les zones en menys casos de coronavirus i, per tant, una de les zones en resultats més positius al respecte. També altres ajuntaments com el de Deltebre han valorat molt positivament aquest avançament de la desescalada per territoris, ja que pel que fa al seu municipi permetrà pal·liar abans els efectes socioeconòmics negatius de la pandèmia.